És única. Cada ruca és única. Cada curs és únic. Depèn de la gent que tinguis tu a la casa. Ho serà tot diferent. Nosaltres els hi podem ensenyar, o m'encantaria que els ensenyéssim un 20-30%, perquè el gran percentatge d'aprenentatge el poden fer i el faran entre ells, ja explicant-se les activitats que fan entre esplais, les sortides o excursions que preparen, les idees que tenen entre uns i uns altres. El fet de conviure fa que realment creïs un vincle i una, la típica bombolla ruca que fa que tinguis moltíssimes ganes i que coneixes moltíssima gent i és una experiència brutal. Poder convidar amb els altres monitors és realment cap de l'essència del que és ser monitor, perquè tu no ets monitor sol, sinó que comparteixes les teves idees, qualsevol reunió i tal, ho fas en convivència amb la resta de monitors. No veus els professors com a professors, sinó els veus com a professors i com a monitors, ja que aquí estan actuant com a professors i com a monitors, i veus diferents formes d'actuar de persones amb més experiència. Jo la definiria com a misteri, i misteri en el sentit de convidar tothom a que vingui a participar d'aquest curs i llavors ja s'ho trobaran en aquest moment.